Molt bé, avui treballarem amb la fotografia aquesta de Sigourney Weaver, ja hem treballat alguna altra vegada, és de Wikimedia Commons, l'autor és el Gage Skidmore, i aquí ja estan les seves llicències. D'acord? Per tant, què faig? Ampliaré els ulls, perquè el que vull fer avui és canviar-li el color dels ulls a la Sigourney Weaver, i li farem uns ulls blaus. Perfecte. Què faré? Doncs crearé una capa nova i treballarem aquesta capa nova, que li diré ulls. Perfecte, ja estàs posat aquí. Vinga, ja tinc. Què farem? Doncs, bueno, hi ha moltes maneres de treballar. En aquest cas el que intentaré ara fer serà pintar amb un color blau. Mira, aquest blau probablement ja ens servirà. D'acord. Va, què vaig a fer? Doncs vaig a pintar-li la pupil·la, tot l'iris de l'ull, perdó, de color blau. Vale? Agafo un pinzell que sigui una miqueta difuminat, com per exemple aquest. Vale? Ja és correcte i pintem. Vinga. Vale? A part de dalt, si veiem que no ens cap el pinzell, doncs el fem més petit per poder-lo acabar de pintar. I ja està. Seria així. Vale. Molt bé. Aquí en tindríem un ull. I aquí tindrem l'altre ull. Una miqueta més gran. Que seria això. Molt bé, anem resseguint. Perfecte. Aquí farem el mateix, ampliarem una miqueta per aquí. Aquí el farem més petit per fer la part de dalt. No és necessari tancar-lo del tot, Doncs, si el tanquem del tot ens quedaria com un dibuix manga i tampoc ens interessa. Vale, ja ho tenim, no us espanteu que això no queda així encara. Ara què hem de fer? Ara hem de fusionar aquestes dues capes, d'acord? Tenim dues maneres de fer-ho. A vegades amb la superposició ja millora una mica l'efecte, ja estaria prou bé. Vale? Una manera seria fent així, superposant, d'acord? Per tant, deixa veure l'altra i queda aquest color. Sí? Si no volem fer la superposició, podem deixar un normal i podem jugar amb l'opacitat de la capa on estem. Vale? Per tant, quan la vaig baixant, es va tornant transparent. Molt fluixet. En aquest cas, a mi no m'agrada gaire com queda. Jo crec que ho deixarem millor amb la superposició de capes. Segons si està més marcada o no la part de baix, té més sentit fer-ho d'una manera o una altra. En aquest cas, jo crec que la de superposició ja ens fa un efecte molt real, que ara ho estem mirant de molt a prop, però la fotografia aquesta, quan la veiem des de més lluny, veurem que ha agafat un color doncs, molt més real. D'acord? En qualsevol cas, el tema del color és qüestió de matisos. Si jo he agafat un blau molt tirant a cian, si haguéssim agafat un blau més grisós, que és com són generalment els ulls blaus, doncs ja el tindríem, però vamos, podria passar perfectament. Si no la coneguéssim, podria passar per una noia amb aquest color d'ulls. D'acord? Doncs ja ho tenim. Fins la propera.